Hola a tots i benvinguts a un nou tema de biologia. Avui treballarem el tema 17, que és el que correspon al tema dels àcids nucleics, que serà l'últim tema de bioquímica, dels grups bioquímics, però no l'últim tema del bloc 4, perquè recordeu que hem de tornar al tema 11 del bloc 3 per acabar de tancar aquest. Molt bé. Tema 17, àcids nucleics. Què són els àcids nucleics? Doncs aquest grup de biomolècules que s'encarrega de la nostra informació genètica. Sense ells no existiríem, són el nostre llibre d'instruccions o els que fabriquen el nostre llibre d'instruccions. Què veurem en el tema d'avui? Veurem què és això dels àcids nucleics, quina estructura tenen, resulta que els monòmers dels àcids nucleics són els nucleòtids, funcions que poden tenir aquests nucleòtids i dintre dels àcids nucleics veurem que existeix l'ADN i l'ARN, cadascun amb les seves funcions, i les dues funcions són superimportants. Molt bé, ja hem dit, els àcids nucleics són polímers, és a dir, cadenes de nucleòtids, igual que en glúcids trobàvem els monosacàrids que feien polisacàrids o en les proteïnes aminoàcids que feien proteïnes, doncs en aquest cas trobem nucleòtids que ens fan àcids nucleics. Els nucleòtids són aquestes unitats més senzilles que es van repetint al llarg de la cadena i són compostos amb un elevat pes molecular. Trobem àcids nucleics tant en cèl·lules vives com en virus. Funcions d'aquests àcids nucleics, per una banda, ja ho coneixem, transmetre les característiques hereditàries d'una generació a la següent, és a dir, són el nostre llibre d'instruccions i aquest llibre que nosaltres donem als nostres fills perquè ells siguin o s'assemblin a nosaltres, i d'altra banda ens permeten els àcids nucleics dirigir la síntesi de proteïnes. Recordeu que els gens, aquesta informació que tenim a l'ADN, és la informació per fabricar proteïnes. Per tant, a part de la síntesi de proteïnes, ens permetrà fer tot aquest procés. D'acord? Trobarem ADN i ARN. ADN, àcid desoxirribonucleic. ARN, àcid ribonucleic. Quina és l'estructura? Doncs hem dit que l'ADN estava fet de nucleòtids. I els nucleòtids de què estan fets? Doncs primer de tot veurem aquesta pentosa d'aquí. Cada pentosa té enganxada aquí en el carboni 1 una base, que anomenem base nitrogenada perquè té aquest nitrogen, i en aquest carboni d'aquí hi trobem un grup fosfat. És a dir, tots els nucleòtids estan formats per una pentosa, que és un sucre, un fosfat i la base nitrogenada. El que pot variar d'aquest nucleòtid serà la base nitrogenada. Veurem que en ADN la base nitrogenada pot ser adenina, timina, citosina o guanina. A part, que hem de tenir en compte també dels nucleòtids? Doncs que en aquells que formin l'ARN, l'àcid ribonucleic, aquesta pentosa és una ribosa, és tal qual la que tenim aquí en el dibuix. En canvi, en l'àcid desoxirribonucleic, desoxi, la pentosa que trobem en el nucleòtid no és una ribosa, sinó una desoxirribosa. La desoxirribosa no té aquest oxigen d'aquí. Això en ADN. Primera diferència entre ADN i ARN. Quins són els enllaços que trobem dintre del nucleòtid? Per una banda, el que ens uneix la pentosa i la base, que serà aquest enllaç N-glicosídic, i per l'altra el que uneix el fosfat i la pentosa, que és aquest enllaç fosfoèster. A més, entre nucleòtids hi ha un altre enllaç que és l'enllaç fosfodièster, perquè són dos enllaços èster conjuntament amb aquest fosfat d'aquí. Molt bé, hem dit que els nucleòtids ens poden fer l'ADN i l'ARN, però a més poden tenir altres funcions, els nucleòtids com a molècula. Per una banda poden ser coenzims. Un coenzim és una molècula que ajuda a un enzim, permet que pugui fer la seva funció. Poden tenir també la funció energètica, per exemple l'ATP, que veurem a la següent diapo, o poden actuar dintre dels processos de relació cel·lular. Veureu que existeixen moltes vies metabòliques dintre d'una cèl·lula, moltes vies que permeten obtenir substàncies, fabricar substàncies, degradar, moure, etc. Doncs dintre de totes aquestes vies metabòliques tindrem substàncies que intervenen en la via, que permetin que es dugui a terme la via. Per exemple, l'AMP cíclic. L'AMP cíclic és un nucleòtid que intervé en algunes vies o en algunes d'aquestes vies de relació cel·lular. Dintre de l'ATP, com us comentava, l'ATP és superimportant. L'ATP a partir d'ara en endavant apareixerà moltíssim perquè és la nostra moneda energètica.
i moneda energètica significa que és aquella molècula que utilitzarem en totes les reaccions químiques quan la cèl·lula necessiti energia. Aquest ATP és aquesta molècula d'aquí. Fixeu-vos que és un nucleòtid com el que us he explicat. Una pentosa, una base nitrogenada, en aquest cas sempre l'adenina, i en comptes de tenir un fosfat, l'ATP en té 3, 1, 2 i 3. I on està l'energia? Doncs justament en aquests enllaços entre fosfats. L'ATP és tan energètic perquè els enllaços entre fosfats són superenergètics. Quan la cèl·lula utilitza l'ATP el que fa és trencar un d'aquests enllaços, com tenim aquí, i alliberar un fosfat. Quan allibera el fosfat, allibera energia. Perfecte, passem a l'ADN. Què és l'ADN? Doncs l'ADN serà aquesta estructura de nucleòtids que conté tota la informació necessària per controlar el metabolisme d'un ésser viu. És on tenim la informació genètica de l'ésser viu i, per tant, com ja he dit al nostre llibre d'instruccions, l'ADN sempre, o gairebé sempre, excepte en alguns casos molt concrets, és bicatenari, és a dir, fet per dues cadenes. Molt bé. Com són aquestes cadenes? Doncs tindrem una cadena, que és aquesta d'aquí, que anirà des del carboni 5 fins al carboni 3, des del carboni 5 del primer nucleòtid, de la primera ribosa de fet, desoxiribosa, fins al carboni 3 d'aquesta última desoxiribosa d'aquí. Sempre 5', 3', direm. I després hi haurà una cadena complementària que anirà en el sentit invers del 3' al 5' i que, com diu el seu nom, complementarà l'altra cadena. I complementar no vol dir que sigui una còpia, sinó que són 2 a 2. Sempre que hi hagi una A la complementària tindrem una T. I sempre que hi hagi una C, a la complementària tindrem una G. I viceversa. Sí? Així, l'estructura de l'ADN serà dues cadenes de nucleòtids, una que va del 5' al 3' i una que va del 3' al 5', i on les bases nitrogenades es complementen A i T, C i G. Aquesta cadena que us he dit de nucleòtids no està senzillament així pel nucli. No? El que tenim és una cadena que està plegada sobre si mateixa, igual que ho estaven les proteïnes, per tal de poder-se col·locar dintre del nucli i endreçar dins del nucli. Aquestes seran les diferents estructures de l'ADN. Estructura primària, la seqüència de nucleòtids. Estructura secundària, l'estructura de doble hèlix, que ja comportarà, per tant, que estiguin les dues cadenes complementàries. Seran les dues cadenes complementàries, 5', 3', 3', 5', enllaçades entre elles gràcies, molt important, als ponts d'hidrogen. Aquests ponts d'hidrogen que tenim aquí són els que ens mantindran les dues cadenes unides. Doncs aquestes dues cadenes unides es disposen en l'espai en forma d'hèlix. Aquesta hèlix que van descobrir Watson i Crick no fa més de 60 anys. Molt bé, doncs quan ja tenim aquesta doble hèlix, el que fa la doble hèlix és enrotllar-se, recargolar-se sobre d'unes proteïnes. Es recargola, s'organitza al voltant d'unes proteïnes que es diuen proteïnes histones. Aquesta estructura de l'ADN en forma d'hèlix enrotllat sobre les proteïnes histones ens permetrà la formació d'aquesta estructura d'aquí que moltes vegades trobareu en els llibres com a collaret de perles o en forma de rosari. I ens permetrà formar, com veieu aquí, que tenim el collaret de perles, la fibra condensada de cromatina. La cromatina sí que serà l'estructura que trobarem a l'interior del nucli. L'ADN el tenim en el nucli organitzat en forma de cromatina. Si ens apropéssim molt, què trobaríem? Doncs, primer de tot, aquest collar de perles, amb les seves proteïnes histones, l'hèlix i, finalment, la cadena de nucleòtids. I en el cas de l'ARN? Doncs en el cas de l'ARN el que trobarem serà una cadena monocatenària. No en tindrem dos, sinó només una. L'ARN no tindrà aleshores ni estructura secundària, ni terciària, ni nivells d'empaquetament. Això és perquè només té una sola cadena. Segona diferència amb l'ADN. La primera, que l'ARN té ribosa i l'ADN desoxiribosa. La segona, que l'ADN és bicatenari i que l'ARN és monocatenari. Quina és la tercera característica de l'ARN? Doncs que en comptes de timina, en comptes de la T, té uracil, té una U. Així que la A sempre encaixarà amb la U i la U sempre encaixarà amb la A. Quins tipus d'ARN existeixen? Doncs aquests d'aquí, els tres primers, són els més importants. Per començar, l'ARN missatger.
L'ARN missatger veurem en el tema 11 que és aquell ARN que ens permetrà transportar la informació que hi ha a l'ADN fins als ribosomes. L'ARN missatger serà una còpia de l'ADN del nucli que serà transportada fins als ribosomes. Després tindrem l'ARN de transferència. L'ARN de transferència, que pot agafar una estructura en forma de L, veurem que té una funció molt important, que és transportar els aminoàcids fins al ribosoma quan s'està sintetitzant les proteïnes. I finalment l'ARN ribosòmic és aquell ARN que ens permet estructurar, que li donen forma al ribosoma encarregat de la síntesi de proteïnes. Això és tot, moltes gràcies i fins la propera.